vinc a explicar-te en què consisteix el PAC Primavera. Són 6 sessions d'uns 45 minuts aproximadament cada una. Aquestes sessions recorren del nivell essencial, intermedi i també presentem algun exercici d'avançat. En totes elles t'explico com construir correctament l'exercici, t'explico la tècnica, la col·locació perquè ho puguis fer de manera segura des de casa. Agafo l'experiència tant de les classes presencials on sé on fallen els exercicis, i ho vaig verbalitzant, com l'experiència que em dona haver fet el PAC d'iniciació i que vosaltres m'hagueu donat el feedback de quina és la part més positiva i què podríem millorar. Aleshores, agafant aquestes dues coses, he creat el PAC Primavera, que idealment el faria qui hagi fet el PAC Iniciació i ja ha consolidat els principis bàsics del Pilates. Però, com ja t'he dit, no deixaré d'explicar-te com has de construir cada exercici. Aquestes 6 sessions estan dissenyades amb un recorregut per tots els plans de moviment del nostre cos, per tal que acabis una sessió havent millorat i havent donat salut al moviment del nostre cos. Cada sessió també inclou una relaxació final d'uns 5 minuts, relaxació guiada. També ens inclou, per suposat, sempre començo amb un treball de peus, que els peus són bàsics per seguir amb una bona postura. Fem treball de postura, de consciència corporal i, per suposat, tota la resta de la màgia del Pilates. Espero que t'agradi. Si tens qualsevol dubte sobre aquest PAC, sobre si primer et convé el d'iniciació, en cas que no el tinguis, contacta'm i en parlem.